Necessites equipar-te per practicar el teu esport? A Base Font Esports sabem que et convé en tot moment i t'aconsellem en la teva tria. Som la base del teu esport. Confia en nosaltres. Hotel Restaurant La Perla. Hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Hola i benvinguts una setmana més a la banqueta de la televisió. Quan no és un all, és una ceba, i quan no és la defensa, és la davantera, i si no, el porter. No sé si al final de curs plorarem per la Unió Esportiva Olot, però de ben segur que recordarem aquesta temporada com la de la mala sort. El que sí que és d'agrair, i això no és pas qüestió de sort, és el nombrós suport que té l'equip olotí, així com l'esport garrotxí en general. Aviam, repassem. Unes 180 persones van acompanyar l'Olot fins a la ciutat esportiva de Sant Adrià del Besòs. 843 excursionistes van participar a l'enverdissada del centre excursionista Olot. Més de 2.500 persones van participar a la sisena Oxfam Intermón Trail Walker, que va sortir d'aquí a la ciutat d'Olot el passat dissabte, i les graderies del pavelló de Sant Joan les Fonts es van omplir amb més de 200 aficionats al bàsquet rural. Siguem pocs, siguem molts, aquestes xifres ens mostren que, com sempre, el més important és fer camí amb els ànims d'aquells que creuen en tu. Gràcies a tots per fer l'esport gran amb el vostre suport. I com una bona vostra, avui venim carregats de molts de temes de l'esport garrotxí i els hi mostrem un bon exemple. Un error d'August Conesa va privar d'Olot d'endur-se 3 punts fora de casa, que eren mitja vida. I és que quan no és una cosa, és l'altra. Diumenge, els rivals directes van treure bons resultats i ara l'Olot necessita gairebé un ple en les darreres jornades per seguir en la categoria. Qui ja sap segur que no seguirà a segona catalana és el Club Natació Olot, que va perdre en el play-off de waterpolo de permanència davant del Minorissa i perd la categoria. L'any vinent, els de Nilsson Ravinha intentaran tornar a recuperar-la, però en aquesta eliminatòria, els manresans van ser molt superiors. Millor li pinten les coses al Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc. Pavelló ple, bona victòria contra un rival directe i gairebé assegurada la promoció de descens. Caldrà patir, però els blanquinegres tenen molta experiència en suportar pressió i la confiança segueix intacta. Avui veurem els finals de temporada, almenys a casa, del Rugby Club Garrotxa i el Club Tenis Taula Olot. També passarem pel futbol territorial, veurem les millors imatges de la Trail Walker, la presentació de la cursa per la Fageda i moltes coses més, com cada setmana, asseguts a la banqueta. Avui arrenquem amb bàsquet perquè el bàsquet rural del Club Bàsquet Garrotxa està a punt de certificar que evita el descens directe de Primera Catalana i, per tant, creixen les opcions de mantenir-se a la categoria. Els de Pep Perarnau van guanyar un rival directe com el Montgat per 91-72. Aquí deixen a dues victòries quan queden 3 jornades per disputar-se i li arrebaten a més el bàsquet a Baraix amb la diferència de 19 punts aconseguida. Cal destacar, com hem vist, la nombrosa presència de públic al pavelló esportiu de Sant Joan les Fonts amb més de 200 persones que van animar i impulsar l'equip a aconseguir aquesta important victòria. Poques vegades el pavelló de Sant Joan les Fonts ha viscut tardes com la d'aquest diumenge. Les graderies presentaven un ple absolut, amb més de 200 persones que van venir d'arreu de la comarca per animar el Club Bàsquet Garrotxa en la seva lluita per evitar el descens. Però el rival, el Montgat, també està necessitat de victòries i va arrencar el partit millor que els locals, amb un bon joc interior que posava en dificultats a la defensa garrotxina, incapaç de frenar els tirs des de la pintura i sense massa opcions a l'hora de dominar el rebot. En aquests minuts, els de Pep Perarnau van aguantar el partit gràcies al tir exterior del capità Guillem Sala,
i a la tècnica de Lorenz en un dia magnífic de l'americà. Així, els garrotxins van arribar al descans amb un avantatge de 6 punts. A l'inici del tercer quart, amb l'afició de cara, el Montgat es va desfer i el Garrotxa va encadenar 3 triples consecutius que van esmicolar les esperances visitants. Eufòrics, els locals anaven recuperant pilotes i ampliant el seu avantatge fins al resultat final de 91-72. Ara podem jugar meitat del partit amb Thomas, meitat del partit amb Corcoi, que ens aporten molt tir exterior, molt 1 contra 1. Tenim dos bases, en Jaume i en Guillem, que es poden anar alternant. Amb el 3 tenim en Joan i en Betus, i clar, que provoca que vas jugant. Hi ha moments que canvien quan poder estàs bé i podries aportar més, i entra un jugador que està fred, però al final dels partits aquesta rotació, aquesta plantilla llarga que tenim ara amb les incorporacions, ens faltaria en Frank, que està lesionat, que seria la guinda del pastís, que se'n diu, i això fa, i a més que els rivals se'ls fa molt llarg al públic, sobretot al públic. O sigui, el resultat final fins a cert punt és enganyós. Jo penso que hi ha hagut dos partits, la primera meitat, els dos primers quarts, ha sigut molt dur, hem hagut de lluitar molt, en cap moment hem tingut res fàcil, inclús al final del partit també ens ha costat molt, però a partir de la mitja part, i sobretot gràcies al públic, gràcies al suport, és que és impagable, és algo, o sigui, quan no arriben les cames, arribes per ells, si no, no arribaríem a la meitat de les pilotes perdudes o rebots. Se'ls ha de donar les gràcies de veritat, perquè ho és tot. A la segona part no hem sabut llegir, la segona part sabíem que eren els jugadors importants, sabíem que havien tingut dos reforços que els han donat, doncs, bueno, anotació des de fora, que els han donat molta més confiança a casa, guanyant equips com el Mataró, com el Girona, de molts que havien guanyat aquí fa poc, i no hem sabut llegir, hem volgut fer canvis a tots els blocs, jugadors que no ho han entès, i això ens ha portat, doncs, a 3 fallos que hem tingut consecutius, encaixar 3 triples i marxar una diferència insalvable ja. Amb aquest resultat, el Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc gairebé s'escapa matemàticament de les dues places de descens directe. El tenia una distància de 2 partits, amb els perseguidors Unyà, Argentona i Montgat, quan queden 3 jornades per disputar-se. A més, el Garrotxa té el bàsquet a baraix, guanyat amb aquests dos equips, l'Argentona i el Montgat. I com distreu el Club Bàsquet Garrotxa el seu rival? Mirin aquestes imatges. A la primera part, l'encert del tir lliure del Montgat era força elevada, però va ser canviar la cistella i tenir l'afició de cara, i clar, en aquests moments acabem de veure el que és el part de l'afició, una bona forma per distreure de la punteria del Club Bàsquet, de l'equip contrari que juga contra el Club Bàsquet Garrotxa. A més, com no, el qui ens ha quitat el top de la gran grada antifeixista, la panxa antifeixista de la grada del Club Bàsquet Garrotxa. Ara fa falta notar aquest ambient a la pista visitant. El proper partit del Club Bàsquet Garrotxa serà el dissabte dia 23 a les 8 del vespre a la pista de l'11è classificat, el Vilassar de Dalt, i que es troba a només a una sola victòria. És importantíssim, doncs, que l'afició es desplaci per aconseguir la primera victòria fora de casa de la temporada. En canvi, el Club Bàsquet Olot va perdre contra el líder de la categoria, el Tordera, per 48-91. Les noies de Mònica Colomer necessiten trobar la victòria perquè la distància que les separa del descens directe és molt poca, d'una sola victòria quan queden 4 jornades per disputar-se. El proper partit a la pista de l'Ipsit també és vital. Serà diumenge a 5:45 de la tarda, perquè només es troba a un sol punt de les Garrotxines. I parlant del Club Bàsquet Olot, no ens podem oblidar també que el proper cap de setmana, dissabte, l'equip sènior femení B del Club Bàsquet Olot disputarà la semifinal d'anada del Campionat de Catalunya de tercera categoria, i serà contra el Montessori. L'hora del partit serà a 5:45 de la tarda al pavelló d'Esports d'Olot. I per acabar de completar aquest ampli bloc de bàsquet, doncs els oferim imatges del derbi que van disputar el Club Bàsquet Garrotxa i el Club Bàsquet Olot Júnior. Recorden el partit de tornada de la primera fase, on l'Olot va remuntar 22 punts de diferència per endur-se el partit? Doncs en aquest cas no hi va haver sorpresa, i el Garrotxa va demostrar per què està per sobre la classificació de la segona fase, com a líder en aquests moments de la categoria, malgrat que té 2 partits més. El resultat d'aquest partit va ser de 78-60.
I ara toca parlar d'una mala notícia, perquè el Club Natació Olot de Waterpolo va perdre dissabte la categoria de segona catalana davant d'un rival superior en l'eliminatòria de descens. Els del Nelson Rabinyà van perdre 4-12 contra el Minorisa Manresa, que va demostrar la seva superioritat física. Sense discussió, el Club Natació Olot va caure aquest dissabte a la tarda davant del Minorisa i va baixar de categoria, després de topar-se amb un rival superior físicament, que va imposar la seva llei en l'anada i en la tornada. En el partit jugat aquest dissabte a la piscina olotina, els jugadors d'en Nelson Rabinyà havien de capgirar un 14-5, una gesta gairebé impossible que es va esvair ja en els primers minuts amb els gols del conjunt manresà. Amb el marcador i l'eliminatòria a costa amunt, l'equip va tirar endavant i va ser capaç de marcar, però els visitants van acabar golejant i van aconseguir un 4-12 final que els va mantenir a la categoria i va consumar el descens del Club Natació Olot, que perd la segona catalana. S'ha demostrat en tots dos partits, el d'anada i el de tornada, que en un equip superior a nosaltres, físicament, amb experiència, i bueno, hem intentat fer, però la superioritat no ens ha deixat, ens ha provocat que ens equivoquéssim, no només també ens hem equivocat nosaltres, no hem fet un dos bons partits. El Club Natació Olot va començar molt bé la temporada, però la mala dinàmica en els darrers partits va condemnar el conjunt garrotxí a les últimes posicions, fet que l'han fet enfrontar amb un rival de més nivell a la promoció de descens. La temporada té uns tres primers mesos molt bons i a partir d'ahir hem baixat la segona volta, el que ens ha provocat que estem en aquestes, que hem tingut la condició aquesta de tenir que jugar a la permanència. I bueno, és una evolució dins de l'experiència que té l'equip i dins de lo que possiblement hem posat, dic merescuda, no podem treure ni posar cap excusa. Hi ha molta diferència entre aquesta categoria i la de sota. Aquest equip que avui ha jugat aquí hagués quedat dels primers en la categoria que hem jugat nosaltres i a baix han guanyat tots els partits per més diferència que les que han guanyat a nosaltres aquests dos partits. Vol dir que la categoria a baix, el nivell és molt fluix i llavors no hauria de ser problema, però a nivell de competitiu i a nivell de creixement no és bona. Ara l'equip disputarà un duel intranscendent per acabar de definir les posicions finals, però toca pensar ja en el futur i en un any vinent, per què no, farcit de reptes ambiciosos. La setmana passada aquí al programa de La Banqueta ens van fer ressò del derbi femení de primera catalana que es va veure entre el Club de Futbol Vall d'en Bas i el Sant Esteve d'en Bas, amb resultat favorable pel primer club que he esmentat, el Club de Futbol Vall d'en Bas, per 0-1. Per aquest motiu, però veient també que falta parlar una mica més aquí a La Banqueta del que seria l'esport femení, ens hem decidit a portar aquí al plató de Olot Televisió els responsables del Club de Futbol Vall d'en Bas, com són en Jordi Busquets, president del Club de Futbol. Benvingut a La Banqueta. Hola, moltes gràcies. I també a l'Isabel Catalina, coordinadora del futbol femení del Club de Futbol Vall d'en Bas. Bones. Bé, primer de tot, no oblidem que el Club de Futbol Vall d'en Bas és un club de recent creació, que va néixer tot just el 2014, i primer de tot, Jordi, et voldria preguntar com va aquest primer any i mig de vida, gairebé dos anys, sobretot tenint en compte que en aquests moments tenim una bona base de formació, o sigui, tenim tres equips masculins, tres equips femenins, o sigui que el club comença a tenir una dimensió important, que no tots els clubs de la comarca tenen. Sí, bueno, estem molt contents d'aquests gairebé dos anys que ara portem, el club de formació. L'objectiu d'aquest club que vam fer va ser per donar-li sortida a tots els nens de la Vall d'en Bas, que no tenien lloc a cap dels clubs que hi havia a la Vall d'en Bas per jugar a futbol base. Per això es va crear el Club Futbol Vall d'en Bas, perquè englutini els set pobles de la vall i tots els nens de tots els pobles se sentin un de sol, i no pas un del Sant Esteve, un dels Jonetes, un del Sant Privat. I bueno, vam fer aquesta creació. Nosaltres tenim només equips de Consell Comarcal, no feia falta federar el club, i bueno, vam decidir al final fer l'esforç de fer un club federat, en tot el que comporta avui en dia amb les dificultats que hi ha per trobar nens i això, i econòmiques, que porten, i van crear el Club de Futbol Vall d'en Bas. Llavors també al moment de formar el teníem jugadores, nenes ja també jugant barrejades amb els nens, i llavors coneixia la Catalina de fa molts anys, i ella sé que és una
que volia el futbol femení, que és una gran lluita pel futbol femení, i sabien el problema que hi havia el futbol femení a la comarca, doncs van decidir també que aquest club començaríem de zero, el femení i el masculí junts, i anem bé, perquè ara tenim 11 equips total, comptant el Consell Comarcal, entre femenins i masculins. És una puntualització, he dit 6 equips, però federats, són 6 equips federats. Federats, perquè llavors en tenim 4 més de Consell Comarcal, que hi ha nenes petites ja de 4 anys jugant, que llavors ens va bé perquè la base nostra de femení pot sortir a jugar amb l'equip ja federat de futbol 7 de femení. I bé, estem molt contents perquè, a més els resultats a poc ens van acompanyant, els pares estan contents, els nens també, i la feina almenys va recompensada una mica. Des del teu punt de vista, Isabel, quan va venir en Jordi doncs, a parlar d'aquest projecte de l'escola del Club de Futbol Vall d'en Bas, veies una oportunitat per impulsar el futbol femení aquí? Sí, ho veia perquè en Jordi també havia estat d'entrenador a les Preses, quan hi havia equip de les Preses. Sé que és un noi que també li agrada molt el femení, el club apostava molt pel femení, i de seguida ens vam tirar de cap a la galleda, com es diu, perquè es pogués fer els equips de femení. Creus que falta donar-li un impuls en global, no sé si a nivell de promoció esportiva en el que és el futbol femení? Sí, jo crec que sí, que falta, perquè molta gent es pensa que el femení és diferent que el masculí. I jo crec que tant es juga a femení com a masculí i juguen igual de bé les nenes que els nens. O sigui que a més també és una... El fet de les diferències és ridícul parlar de diferències, sí, entre els dos àmbits. En què es trobeu normalment? Aquesta potser seria una de les consideracions que normalment us trobeu, el fet de ser titllades com si fóssiu de categoria més baixa o alguna cosa així. Sí. Bueno, i quan anem a fitxar nenes, perquè clar, nosaltres la base la volem que tinguem moltes nenes petites, per ja poder començar l'escala de tots els equips. I clar, ens trobem la dificultat dels pares, que veuen que anar a jugar a futbol per una nena pues no és adequat. I creiem que s'equivoquen, perquè és un esport com un altre. Són recelosos, en aquest sentit. Però clar, llavors parlem del bàsquet i que hi ha bàsquet femení, però s'obliden que el bàsquet també és un esport de contacte en si mateix. Sí. També us trobeu amb aquesta preponderància per altres esports, que el bàsquet potser guanya la partida al futbol femení, el vòlei, el patinatge, sobretot, sí, en especial aquí a la Garrotxa. El que d'això és el patinatge, normal. I clar, nosaltres el que volem és potenciar el futbol femení perquè sabem que hi ha nenes que volen jugar i que no es quedin sense poder jugar a l'esport que els agrada. En aquest sentit, voleu impulsar una campanya per mirar d'apropar el futbol femení a tota aquesta formació que podria entrar a jugar a futbol. En què consistirà aquesta campanya, Jordi? Bueno, la campanya que tenim planejada, primer abans de res, és... Volem informar ben bé de lo que per nosaltres és el futbol femení, perquè ara que jo deia ben bé la diferència amb la gent com veu el futbol femení amb el masculí, que la diferència bàsicament no és cap. L'única diferència entre el futbol femení i el masculí és que la gent es pensa que és diferent, i veritablement no és així, i llavors el que volem fer és dir-li als pares que vulguin venir a portar les noies, que les noies vulguin provar, que poden venir, que la metodologia d'entrenament és absolutament igual al masculí que al femení, utilitzem la mateixa perquè anem tots a una, o sigui, tant la coordinadora del femení com la coordinadora masculí nostra estan junts, treballen junts en tot el que s'ha de fer en sistema de petits, del que necessiten els nens, i llavors la campanya és dir això, que el futbol formatiu femení li volem donar la importància exactament la mateixa que el masculí, perquè és exactament el mateix, i volem utilitzar la imatge del primer equip nostre per poder potenciar el femení. Per què? Perquè veritablement hi ha molta gent que aquí no sap que hi ha jugadores de la Garrotxa que estaven jugant a primera divisió, que han jugat inclús a primera divisió, hi ha jugadors jugant a nacional, i aquesta imatge s'ha de fer servir, s'ha d'utilitzar per intentar potenciar el futbol base femení, perquè el patinatge, sabem tots on està, i l'imatge que té d'on que vinguin nenes, i el bàsquet sempre l'ha tingut, l'imatge aquesta. I clar, nosaltres vam utilitzar l'imatge de veure les nostres jugadores del primer equip, com treballen, com juguen, i el bé que s'ho passen per poder emportar i potenciar el futbol femení. Unes jugadores que, com veiem en imatges, doncs, aquesta temporada ha estat força bona.
per l'equip de primera divisió. En aquest moment, si no m'equivoco, estem a quarts, a la classificació. És bona la temporada en aquest sentit. Molt bona. Us esperàveu al principi estar en aquest punt de la temporada? Perquè, clar, com tu has dit, veníem de... És el segon any que portem, el primer vam jugar a segona, ens vam jugar a la Lliga al Camp del Cabanes l'any passat, no vam guanyar, vam quedar segones, i per descensos que hi van haver a primera vam poder pujar. I és el primer any que estem a primera, i clar, una quarta posició ara és molt bona. Amb el nivell d'equips que hi ha, que hem de comptar la base que té un Manlleu, la base que té un Vic, la base que té un Girona, la base que té un Cabanes, que són 50 nenes de base. Per exemple, el Cabanes, la base que té el Puntenc, jugadors que venen de l'Espanyol, i que a Vall d'en Bas es trobi que el primer any que puja de categoria es trobi allà a un punt de les terceres, aquesta setmana juguem contra el Girona, que si els guanyem els adontem, i les tres primeres juguen la Copa Catalunya. O sigui, es classifica l'equip, més a més, per poder jugar a disputar la Copa Catalunya. O sigui, que això és més que una bona temporada, és un èxit rotund. És espectacular. Tornem amb aquesta campanya. Hem parlat de la primera cosa que s'hauria de fer és visibilitzar la bona feina que s'està fent des del primer equip femení, que està a primera divisió, però també hi ha altres accions pensades de cares a apropar les nenes, les noies en el futbol formatiu. No sé si me'n podeu desgranar alguna altra. Tinc entès que en el proper mes veurem una edició d'un torneig que pot ser especial. Bueno, torneig... Una jornada. Una jornada seria la millor forma sí. de dir-ho, exacte. Una jornada, sí. En què consistirà aquesta jornada? Aquesta jornada consistirà, doncs, en... Bueno, és per totes les nenes que vulguin venir a provar, tots els pares que vulguin veure com funciona el futbol femení i veure el nivell que hi ha, doncs nosaltres farem una jornada que serà segurament un dissabte a la tarda, tota una tarda, amb postes per fer com es fan els entrenaments, per veure el nivell de les nenes, i a més, el que portarem des del club són jugadores del Barça, algunes del segon equip del Barça B i alguna del primer equip del Barça, que és l'únic equip professional actualment que hi ha, a més a l'estat espanyol, i portaran algunes jugadores, i aquestes jugadores li diran a les nenes, li explicaran als pares la seva experiència des de petites, les dificultats que elles han tingut per jugar a futbol, i després fer-los veure que veritablement no hi ha cap diferència i que el futbol femení és exactament igual que masculí. Jo crec que si una nena que tingui ganes de jugar a futbol o un pare veu una jugadora professional que ve i li explica ben bé com és el futbol femení, poder la gent ho entendrà. Perquè una de les coses que ens trobem és que hi ha molts de pares que no volen portar la nena, però quan li porten diuen, és que no m'ho pensava que fos així. Doncs, precisament, el que volem és aquestes jugadores perquè els expliqui veritablement què és la realitat del futbol femení a nivell ja estatal, inclús. Sobretot, a més, tenint en compte que d'aquestes jugadores de primer nivell del que estem parlant, aquest any, precisament, a la Champions League de futbol femení, el Barça va caure eliminat contra el PSG, però, si no m'equivoco, era quarts de final fins on va arribar de la competició del Barça. Clar, o sigui, són jugadores que juguen a un gran nivell i és important que també es visibilitzin doncs, la feina que fan des dels seus respectius clubs. També tenint en compte que entenc que en el futbol estatal respecte a altres països, en aquest sentit potser Espanya encara està una mica per sota en el que és la formació de futbol femení. Si ens posem a mirar Alemanya, Estats Units, França inclús, varia, no, el nivell, entenc, Isabel? Sí, el nivell de França, Alemanya, és molt superior aquí, com diu en Jordi. El Barça és el primer equip professional que hi ha a l'estat, quan a Alemanya no, o a França, hi ha equips molt bons, que potencien molt el femení allà. Tenim data per aquestes jornades? Encara s'ha d'establir el dia definitiu per tal de poder reunir el màxim de gent possible per venir? Estem en principi en dos dies, només per la dificultat que tenim de que les jugadores aquestes del primer equip estan, que poden anar a la selecció, no? Que segurament aniran algunes, i depèn de la selecció, si juguen o no, serà o el 14 o el dia 21 de maig. De maig. Serà segur un d'aquests dos dies. Perfecte. I sobretot, jo crec que ara és un bon moment també per informar de quines són les vies possibles de contacte que teniu des del Club de Futbol Vall d'en Bas, per si hi ha alguna nena que ens estigui veient en aquests moments i també, sobretot, quins dies entrenem. I si volen venir els dies que entrenem els dimecres i divendres, l'equip més petit de la B infantil entrena de 5 i mig a 7, i les de primera i segona, que ara estan juntes perquè els de segona ja han acabat, entrenen de 7 a 2:15 de 9.
Doncs ja ho sabeu, si esteu en aquests moments a casa i teniu ganes de provar l'experiència del futbol femení, no dubteu que el Club de Futbol Vall d'en Bas doncs, tindreu un magnífic espai com per poder entrar i provar doncs, aquesta disciplina dins del món del futbol i que cal que en aquests moments doncs, es agafi força en matèria esportiva en el que és la nostra comarca, sobretot tenint en compte la diferència que tenim en aquests moments a l'estat espanyol respecte també a altres països que estan treballant aquest tema molt més ajudats per les federacions esportives de cada país respectiu. De totes maneres, moltes gràcies també per la feina que feu i gràcies per haver vingut avui a la banqueta de l'Olot Televisió. Jordi Busquets, president del Club de Futbol Vall d'en Bas, també Isabel Catalina, moltes gràcies per haver vingut a vosaltres, avui a la banqueta. Per convidar-nos. Sí. I ara entrem al món del rugbi, perquè el Garrotxa Rugby Club va viure aquest dissabte l'últim partit de la temporada a casa. I com no, va donar una altra alegria a la seva afició, guanyant per 26-22 els espartans granollers. La lliga encara no s'acaba, però de moment els partits a casa pel Garrotxa Rugby Club ja s'han acabat fins l'any que ve. Aquesta marca d'Héctor a 10 minuts del final va remuntar el resultat advers i va tombar uns espartans molt combatius a l'estadi de Sant Roc aquest dissabte. El Garrotxa Rugby Club no s'hi jugava res, però va voler tancar els partits a casa d'aquesta temporada oferint una victòria a la seva fidel afició. Els teixons van marxar al descans amb un resultat favorable, però l'electrònic mostrava un marcador molt ajustat. Una marca del Granollers amb posterior xut entre pals va posar les coses molt complicades als olotins, que van haver de remar de valent per endur-se el triomf amb una marca final, guanyant per un ajustat 26-22. El fet que nosaltres no jugàvem res, potser hem jugat una mica més confiats del que veníem jugant sempre, que jugàvem molt serios, i avui ha sigut un partit que no ens ha sortit del tot rodó, però bueno, al final hem pogut aconseguir la victòria, que al cap i a la fi és el que importa. La temporada dels teixons ha estat esplèndida, seguint el guió de la permanència durant tot el curs i mostrant un bon nivell i una filosofia clara de joc. Finalment, quedaran situats entre la quarta i la cinquena posició, sense patir gens ni mica, i jugaran una temporada més a la primera catalana. Els objectius s'han complert parcialment, perquè l'objectiu en un principi era quedar els tres primers, no ha pogut ser perquè hem tingut bueno, una sèrie de condicions, hem tingut en punts claus bastants lesionats, i també hi va haver un punt que van tenir molt refredats, i els partits claus van anar amb pocs efectius. Però bé, veient les circumstàncies, els objectius s'han complert, perquè ens hem mantingut la primera catalana còmodament i l'any que ve més i millor. Ara als garrotxins els toca gaudir del que han aconseguit, amb molt d'esforç, i anar a disputar la darrera jornada a Cornellà. Però la temporada a l'estadi ja s'ha acabat. Sempre ens agradaria acabar la temporada aquí a casa, però bueno, tenim un últim partit a Cornellà, però bueno, sí, avui els donem moltes gràcies. Veurem si el nivell es pot mantenir o fins i tot millorar en la temporada vinent, on el rugbi de la comarca jugarà un curs més en una molt bona categoria. I el Garrotxa Rugby Club també va viure diumenge al migdia una gran jornada de rugbi femení, en aquest cas, perquè les noies del Garrotxa Rugby Club, recordem que tenen la intenció d'ampliar la plantilla per a la propera temporada per tal de poder disputar les competicions oficials que ofereix la Federació Catalana de Rugbi. Aquestes són imatges cedides pel mateix club, el Garrotxa Rugby Club, d'aquest partit amistós que van disputar contra l'Osona. El partit, el maig, va acabar amb empat, amb un bon ambient, un magnífic ambient de públic a l'estadi, amb moltes ganes de veure un bon partit de rugbi femení. En aquest cas, rugbi femení amb equips formats per 7 jugadores. Recordem que el rugbi es juga amb 15 persones, però és això, falta també donar un impuls en el rugbi femení per tal de poder completar la plantilla necessària per disputar les competicions oficials. I és el moment de parlar de la Unió Esportiva Olot, que lamentablement encara no ens pot brindar una victòria fora de casa, i això que aquest cop la va tenir ben a prop, però al final va acabar empatant a un al camp de l'Espanyol B. Eduard Llinàs, doncs en sortim, oi? Quan no és un all, és una ceba, Roger. Quan no és una falta al darrer minut, doncs és un error.
del porter o una errada del davanter a l'hora de ficar la pilota dintre quan ja sembla que està fet. El que està clar és que aquest any no és pas l'any de l'Olot i ara necessitarem un ple per somiar amb la permanència de la categoria, perquè els altres rivals, ja ho veurem, també guanyen. Anem primer de tot a repassar les imatges d'aquest partit que hi va haver entre l'Espanyol B i la Unió Esportiva Olot contra el Sant Adrià. Doncs sí, aquest és el partit. El dissabte hi va haver 180 persones que van anar fins a Sant Adrià, 180 garrotxins i garrotxines que van anar a donar suport a l'equip. Aquí els veiem de fons. Un desplegament que ja vam veure similar l'any passat, quan l'equip també ho necessitava, i el que està clar és que l'afició no li falla a la Unió Esportiva Olot en cap moment. Aquest és el moment on aplaudien el minut 21 de Dani Jarque i ara veurem tot seguit el gol de Gato, però primer de tot veiem aquest minut especial. Aquesta és una ocasió molt clara on li passa la pilota Gato a Uri massa tard, massa precipitada i massa a prop aquesta passada, perquè Uri no té temps de reaccionar. De totes maneres, veiem l'Olot com es va apropant a la porteria defensada per l'Espanyol B. O sigui, doncs sí, que... hi va haver un canvi de tàctica. Sabem que no podien jugar Héctor Simón, que no podia jugar Jack per diferents motius, i en comptes del 4-4-2, doncs Santi Castillejo va optar per obrir dos jugadors a les bandes i jugar amb tres migcampistes. Li va sortir bé la tàctica perquè a la contra va crear molt perill l'Olot i li va deixar la possessió, això sí, a l'Espanyol B, que també va tenir les seves arribades. Aquí en veurem algunes, però tot seguit, Roger, veurem un gol que... Aquí, en les dues últimes, es va salvar l'Olot, també tot s'ha de dir. Sí, sí, però de seguit també veurem com l'Espanyol B també va tenir sort en algunes accions. Aquí està clar que se salva pels pèls la Unió Esportiva Olot, i ara de seguida veurem el gol de Gato. Vam veure el millor Gato, aquest que agafa la pilota i comença a fer una carrera i no para ningú. Aquí Gato, fins i tot, doncs, va definir ell mateix, i pal i gol, és un gran gol aquest, el de Gato, doncs, que necessitàvem que aquest jugador doncs es posés les piles i es posés al cap, que és un jugador imprescindible per salvar la categoria en aquests moments tan complicats, i Gato va exercir de líder amb aquesta velocitat per bandes que dèiem, Roger, que li va fer molt mal a l'Espanyol B de Lluís Planagumà. Aquest gol que veurem repetit, doncs feia que l'Olot s'anés al descans amb millor impossible, amb un 0-1, en un minut clau i en un moment doncs, on l'Espanyol B doncs, acabava de fallar algunes ocasions, i Gato doncs, en una contra va ser capaç d'avançar el seu equip. Però ara veurem com en la segona part va passar el que no havia de passar en aquesta mateixa porteria. August Conesa, que estava ratllant la perfecció en els partits, molt bé August Conesa, doncs aquí va tenir el seu error, i un error del porter ja sabem que es paga amb gol contrari gairebé sempre, i més en aquestes categories i en aquestes alçades de la competició. Era un blocatge molt fàcil, però August no sabem si li rellisca la pilota, si es posa nerviós, qualsevol motiu pot passar en aquestes circumstàncies, però se li escapa de manera incomprensible la pilota i aquí l'Olot va perdre dos punts. Dos punts. No acaba de blocar bé aquesta pilota, que és una pilota relativament senzilla, per tant, o sigui, podia fer com se'n diu el cabàs contra el pit. Doncs sí, i Marroc malgratament... va posar l'empat, i aquesta és una cosa claríssima d'Uri Santos, però el defensa arriba en el moment clau i just. El mateix doncs, que li havia passat en aquesta mateixa porteria de l'Espanyol B, doncs aquest pels pèls, aquest cop li passa a Uri Santos, que no és capaç d'aconseguir marcar gol. La va tenir també l'Espanyol B, que va tenir aquest xut creuat, que va sortir per ben poc a la dreta, al pal dret de la porteria d'August Conesa. I aquí veurem una altra ocasió també bona, ja gairebé al final del partit per part de la Unió Esportiva Olot. La va tenir Gato, però es va topar amb el porter i la pilota va sortir a corna. Precisament en una jugada de servei de cantonada es va acabar el partit. Ara veurem la de Gato. La para potser havia de fer-la de primeres, però bé, no defineix malament Gato. En aquest cas, el mèrit és del porter. Veurem el corna doncs, amb el qual s'acaba el partit. Ho va intentar Olot. El cert és que aquest punt no li servia gaire de res. Millor sumar que no pas no fer-ho, però recordem que l'equip segueix sense guanyar fora de casa durant tota la temporada. En fi, mala sort per la Unió Esportiva Olot, i també mala sort perquè la resta de resultats de la jornada no acompanyen. Doncs no, ara veurem tot seguit alguns dels gols
importants per a la Unió Esportiva Olot. Ben pendents estàvem aquest diumenge a la tarda de totes aquestes, jugades, de tots aquests partits que enfrontaven rivals directes de la Unió Esportiva Olot, i els resultats no van anar massa bé. Anem a veure els resultats, que són aquests. Espanyol B 1, Unió Esportiva Olot 1, València Mestalla 2, Reus 0. El Lleida va ser l'equip que jugava contra l'Huracan. L'Hospitalet 0, Llucetí 1. Atlètic Balears 3, Barça B 0. Poble de Mafumet 1, Hèrcules 1. Sabadell 1, Badalona 1. Cornellà 0, Atlètic Llevant 1. Aldenc 2, Villarreal B 1. I Olímpic de Xàtiva 3, Alcoià 1. Nefastos. Nefastos. Nefastos els resultats que deixen la classificació de la següent manera. A la part alta ja ni ens la mirem. S'ha de dir que l'Hèrcules està a un punt del Cornellà, que és el primer que ocupa la plaça de play-off, i que són 3 punts els que separen el líder Villarreal B del Reus Deportiu, el seu més immediat perseguidor. Però a la part baixa, que és la que ens interessa, el Llucetí ara es fica a la lluita i té 32 punts. L'Olot en té 34 i és penúltim, seria penúltim si no fos per l'Huracan. La Pobla de Mafumet té 35 punts perquè hi va empatar, i el Xàtiva surt de la zona de descens. Amb 36 punts es posa en promoció de descens. La setmana que ve qui ve? Doncs l'Hospitalet, que va a 15è i seria el primer equip que se salva amb 38 punts. Tot i que va guanyar el Llevant, no està pas salvat encara, amb 39 punts el filial Granota, que és el que tanca aquesta zona baixa. És necessària, per tant, el suport a l'estadi de la Unió Esportiva Olot, perquè volem seguir tenint futbol de segona B, i si juguen com el dia de l'Espanyol B, ens dona motius per l'esperança, per creure en aquest equip, i per tant, per mirar com a mínim d'arribar a la promoció de descens, perquè és una cosa que està ben complicada. Tens ganes de veure algun dels gols que hem comentat? Tant, sempre. Els resultats no són bons, però n'hi ha alguns de gols que sí que ho són. Aquest és el cas de Cornellà. El Cornellà, que aquest any s'ha proposat fer-nos la guitza, entre el 5-0 sí, que ens va clavar fa un parell de setmanes. I ara aquest resultat tan nefast contra l'Atlètic Llevant sembla que estigui prescrit. I a més, doncs mira, això va ser gol, Roger. Aquest gol que a l'Olot segur que no li piten. És aquestes coses que li passen a l'Olot durant els partits. Aquest gol fantasma, doncs a Llevant va aconseguir que l'àrbitre ho veiés. S'ha de dir que, segons el que m'han dit, semblava que la pilota havia entrat correctament. Aquí vam veure com el València Mestalla era capaç de derrotar el Reus Deportiu, que es quedava amb un home menys en la següent jugada que veurem a continuació, una falta molt semblant a aquesta, i una jugada discutible, perquè doncs no crec que anés a fer mal el jugador del Reus Deportiu, i això va ser vermella directa, molt rigorós l'àrbitre en aquesta ocasió. Aquesta falta no va entrar, però sí que ho va fer a la segona meitat, una molt bona jugada del València Mestalla, que està molt bé el filial del València, de Corró Torres. Acaben bé la temporada, més. I aquest va ser el segon gol que va tombar el Reus Deportiu, que està massa irregular en aquest tram final i decisiu de la temporada. Aquest gol de l'Hèrcules ens anava d'allò més bé, de corna, però el cert és que la Pobla va ser millor que l'Hèrcules en aquest partit, i al final va trobar el seu premi en els minuts finals amb un gol que veurem a continuació. No és pas aquest, és aquest, perdó, el gol del Pobla de Mafumet, el gol que igualava el partit davant l'Hèrcules per 1-1 i que doncs neutralitzava aquest empat de Olot totalment al camp de l'Espanyol B. L'Atlètic Balears venia de guanyar la Copa Federació, una copa doncs ja sabem que fa il·lusió guanyar-la. L'any passat crec que va ser el Sant Andreu, si no l'altre, i aquest any ha sigut l'Atlètic Balears, que ho va celebrar per la porta gran, Roger, clavant-li 3 al Barça B. El Barça B ja s'ha deixat anar totalment, i ja no guanyen ni per dalt ni per baix. Ja no té cap lluita, i no té cap tipus d'ambició. Un filial hauria de tenir molt més de caràcter, i més amb els jugadors que ha fitxat en aquest mercat d'hivern. Però bé, el que està clar és que el Balears va merèixer la victòria i la va aconseguir per 3-0. I el partit que ens va sorprendre més, aquest gol, va ser el que va fer sonar totes les alarmes a l'Hospitalet, amb aquest 0-1 del Llucetí, que el posa a la lluita i que a l'Hospitalet el que el posa és en problemes. En fi, com més equips estiguin a la pomada en aquests moments, millor que millor, però el que ha d'intentar l'Olot és de mirar de sortir-se'n el més aviat possible. Anem a repassar la resta de notícies esportives de la jornada.
I comencem parlant de la segona catalana. En pantalla podem veure ja els resultats d'aquest cap de setmana. El Cornellà de Terri va guanyar per 2-1 al Bosa Tosca i el Besalú va perdre 1-2 contra el Camprodon. Això torna a situar el Besalú com a cué d'aquesta classificació de la segona catalana, amb 23 punts, lluny del Blanes, que seria el primer equip que s'estalvaria de forma segura, que en té 35. El Bosa Tosca està a la novena posició amb 40 punts. Passem ara cap a la tercera catalana, que també doncs, hem viscut resultats de tot tipus. Doncs sí, els resultats de la tercera catalana d'aquesta jornada són aquests. Salrà 1, Caldes de Malavella 0, Les Preses 1, Sant Joanenc 1, Sant Esteve d'en Bas 2, Camp de Bànol 3, Fornells 1, Santa Pau 1, Sant Jaume de Llierca 2, Atlètic Banyoles 2, Quart 6, Sarrià de Ter 2, Gironès Sàbat 2, Ripoll 1, Arbúcies 1, Hostoles 1 i Porqueres 3, Amer 2. Veurem com la classificació canvia en aquesta jornada. Exacte, el Sant Jaume de Llierca, recordem que té un partit menys que el disputa aquesta setmana, ara mateix es troba a la tercera posició, fora dels llocs de descens, amb 60 punts. Qui ocupa aquests dos llocs? Doncs el Girona Sàbat amb 64 i el Camp de Bànol amb 62. L'altre equip garrotxí que podem veure és el Santa Pau, en la setena posició, amb 47 punts, i per la part baixa el Sant Esteve d'en Bas és l'únic que està en posicions de descens, amb 17 punts i ocupant la 17a posició. Ja ens anem cap a la quarta catalana, que tenim un partit ben interessant per veure aquesta setmana. Doncs sí, el Pla de l'Estany, a Fontcoberta, on hi havia un Fontcoberta Sant Privat, del qual en veurem algunes imatges a continuació. El Sant Privat va ser capaç d'empatar a un al camp de Fontcoberta. Recordem, Roger, que Sant Privat i Fontcoberta són dos equips que estan lluitant per l'ascens en aquesta temporada. Partit vital, doncs, per la classificació. Les Planes, en aquesta categoria, en aquest grup, té pendent el partit contra el Montagut d'aquesta setmana. Els dos equips que veiem en pantalla lluiten, com hem dit, per l'ascens per atrapar els garrotxins, els planencs. Es van avançar els del Pla de l'Estany mitjançant Francesc Puertas al minut 41 de partit, però Joel Vilarrasa va empatar gràcies a un gol de penal només dos minuts després, en un moment clau, al minut 43. És el quart gol de la temporada per Vilarrasa. I ara anem a veure els resultats d'aquesta quarta catalana. Són els que veiem en pantalla. Les Planes, Montagut, és el partit que estava ajornat. Sant Miquel de Campmajor 2, Atlètic Llierca 0, Castellfollit 2, Osor 3, Atlètic Olot 0, Abadesenc B 4, Bonmatí 1, Serinyà 3, Jonetes 4, La Cellera 2, La Canya contra el Camós també es va ajornar i l'empat que a 1 entre el Fontcoberta i el Sant Privat d'en Bas. L'equip que descansava era el Bescanó B i la classificació la tenim de la següent manera. El Sant Privat és el líder provisional amb 54 punts, amb un partit menys Les Planes amb 53, però és significatiu aquest liderat del Sant Privat d'en Bas. El Fontcoberta és l'equip que el segueix amb 51 punts i s'ha de tenir en compte amb l'Osor i els Joanetes amb 51 i 49 punts. I ara anem a una de les grans notícies de la jornada, el retorn del torneig memorial Open Santi Silves. Doncs sí, torna aquest torneig per a tenistes amb cadira de rodes i en vam veure la seva presentació a Barcelona, imatges cedides per la xarxa, amb Tomi Robredo, com no, el gran impulsor d'aquest torneig. Després de no celebrar-se l'any passat, és una gran notícia que un torneig com aquest torni amb els seus valors i amb tot el que comporta. Serà del 9 al 12 de juny. Aquest any es disputarà entre tenistes nacionals, que aquest és el principal canvi. És el millor Open puntuable de l'estat en aquesta disciplina i escoltem Roger, Tomi Robredo, com ens explica aquestes novetats d'enguany. Es poden apuntar tant nois com noies, els que tinguin millor rànquing són els que poden jugar i jo crec que aquest canvi de fer-ho internacional nacional és una cosa molt important per nosaltres perquè el que fa és que li dona més opcions a la gent de casa. No? Fins ara doncs, teníem gent de tota Europa, venia d'algun doncs, continent de fora, però bueno, el fet de donar feina o opcions als nostres crec que és cap on teníem que tirar i després també doncs, farem una exhibició, un torneig de round robin que hi haurà 4 dels millors jugadors del món, podem comptar amb el número del món, Stefan Odet, amb el número 4, Joaquim Gerard i després amb els guanyadors de les anteriors edicions que són Gustavo Fernández i Stefan Olsson, així que bueno, crec que hi haurà un grandíssim nivell. Recordem que la Fundació Tomi Robredo també participa aquest proper cap de setmana a la Catalunya Amputi, torneig de futbol internacional
a Bos de Tosca, a les instal·lacions del Club Esportiu Bos de Tosca. I qui va viure l'últim partit de temporada, ara sí canviant també d'esport, és en el món del tenis taula, l'equip de primera nacional del Club Tenis Taula Olot Amerlander. L'últim partit de la temporada a casa. A casa, exacte. Encara n'hi queden un parell de jornades, però bé, van acomiadar d'aquesta manera amb un 5-1 contra el Torelló la temporada. Els jugadors d'Òscar Gallego, jugador i també entrenador, doncs van ser capaços de guanyar el Torelló i ara ho tenen molt complicat per assolir una plaça en la promoció de descens, però el cert és que no hi ha res impossible. El mateix Òscar Gallego, quan acabava el partit, ens deia doncs que potser intentarien fins i tot fitxar per poder estar en aquesta promoció, però tot depèn del rendiment de l'Arnau, que al ser la gran promesa de la casa, doncs veuran com evoluciona i com encara en els objectius, o bé per aquest any o bé per l'any que ve. Escoltem les valoracions de la temporada d'Òscar Gallego. La idea en un principi era mantenir-se, però clar, com veient que anàvem més bé de l'esperat, doncs potser ens estàvem plantejant d'anar a la fase de descens fins i tot, no? Depèn dels resultats dels últims partits. La idea que té el club, la idea que tenim és una miqueta, aviam si ens podem reforçar amb un altre jugador per pujar el nivell de l'equip. En teoria no hauríem de patir amb l'equip que tenim, ja ho hem demostrat aquesta temporada, però la intenció és, si l'Arnau millora, potser intentar fins i tot pujar de categoria aquest any. Tot i anar a la fase de descens, que tenim possibilitats però poques, podem intentar-ho, però de cara a l'any que ve és una idea que poder agafar més força. Seguim reclamant-vos que ens envieu imatges aquí a Olot Televisió amb l'etiqueta a la banqueta, com fan els del Club Volei Olot, que ens envien aquesta imatge per anunciar-nos que les sèniors s'han imposat al Gavà per 3-16-2 a la pista Jordi Mora. És una gran victòria perquè el Gavà arribava a la pista olotina, el líder de la fase de permanència, que arran d'aquesta derrota ja no és líder. L'Olot, les noies de Sandro De Filippi, són quartes, a 3 punts de l'actual líder, el Sant Cugat. I també per Twitter ens arriba aquesta imatge de ciclisme. Doncs sí, en aquest cas de l'Adrià Moreno, també l'anem seguint per Twitter, i va fer una bona classificació de tercer en la general al Tour de Reservoir. Aquest doncs destacava el magnífic treball dels seus companys del Team Raleigh. Per tant, felicitats també a l'Adrià, que setmana rere setmana ens va donant també alegries. I també de Twitter rescatem imatges com les de Nan Oliveres, que va ser el guanyador de la Fast Triathlon al Canal Olímpic. Precisament aquesta competició la va organitzar el seu actual equip, el Fast Triathlon. Nan Oliveres, al tàndem amb aquesta dada, porta més de 2 anys imbatut en el circuit català de triatlons. Situat en les posicions capdavanteres, des del principi va donar l'estocada als primers metres de carrera a peu per marxar en solitari. I qui estava en aquest grup? Doncs Genís Grau, que també el veiem en la imatge, que va ser tercer, tan sols 1 minut i mig, que és el temps que va perdre en l'últim tram d'aquesta cursa, en aquest tram on Nan Oliveres es va avançar a tots els seus competidors. Recordem que Nan Oliveres aquest dimecres marxa cap a Sud-àfrica, on diumenge competirà a la sèrie mundial de Ciutat del Cap. Oliveres és un dels 4 integrants de la selecció espanyola i de tots ells és el més jove. I seguim amb l'atletisme. Doncs sí, veiem les imatges també, en Genís Grau, també aficionat a Instagram, que ens va passant aquestes imatges. Seguim, com dius, amb l'atletisme perquè hi va haver el cross de Castellfollit i el Castellfollit Triatló ens en cedeix algunes imatges, les que veiem a continuació de la prova sènior. Aquesta prova la va guanyar Josep Maria Roura. Segon va quedar Jordi Roura la va guanyar i segon va quedar Igor Prigiani. Per tant, podi també per a dos garrotxins en aquest cross comptabilitzable pel circuit del Consell Comarcal de la Garrotxa. Vèiem la setmana passada el cross de Bos de Tosca i també ara veiem el cross de Castellfollit. Cal dir que en veterans sí que va guanyar el pare de Roura, per tant, Josep Maria Roura també va repetir victòria respecte al cross de Bos de Tosca. És una família ben triomfadora. I Igor Prigiani també és un dels habituals a les parts més altes del podi. I no deixem l'atletisme perquè aquest cap de setmana es va presentar la cursa pel cor de la Fageda, que aquest any arriba amb algunes novetats en l'edició d'aquest 2016. Doncs sí, i les novetats són importants. Vam veure la presentació aquest diumenge al matí, com sempre, al càmping La Fageda, amb corredors que hi seran, i amb el guanyador de l'any passat, més un dels habituals del podi. La 7a edició de la cursa pel cor de la Fageda, atenció, només tindrà
una prova única que tindrà 15 quilòmetres. S'elimina la prova de 29 quilòmetres per recuperar el caràcter familiar amb què va néixer la prova i s'amplia una miqueta el recorregut de la prova popular. De 13,5 passa a 15. Recordem que la prova tindrà lloc el 14 de maig. A partir de les 5 de la tarda hi haurà la sortida premium, que serà dels corredors que tenen rànquing i que van a per millorar la seva marca, i després hi haurà la sortida open, 15 minuts després, amb el mateix recorregut, amb la mateixa prova, però amb corredors que ho facin amb caire més popular. Per tant, novetat també la cursa per la Fageda. Sabem que hi haurà activitats suplementàries per nens i nenes al càmping La Fageda, per tant, això sí que no canvia. Hi haurà 600 inscrits de moment, per tant, se superarà, com sempre, el miler de persones, no es poden passar més, però aquesta és la novetat de la cursa pel cor de la Fageda. I no ens deixem de les curses atlètiques, perquè aquest cap de setmana, tot i que no és pròpiament una cursa atlètica, sinó que és més aviat un esdeveniment excursionista, es va disputar la prova més mítica del Centre Excursionista Olot. Estem parlant de la quarantena enverdissada. Aquestes són imatges cedides pel Centre Excursionista Olot, que va aconseguir que el recorregut d'entre Beuda, Mare de Déu del Món, Segró i Beuda, de més de 20 quilòmetres, doncs hi participessin en total unes 843 persones que van poder gaudir d'unes panoràmiques excel·lents de tot el que és la zona de l'Alta Garrotxa. L'enhorabona al Centre Excursionista Olot. La setmana passada els teníem aquí a la banqueta d'Olot Televisió, i els excursionistes que van poder gaudir d'una jornada fantàstica, ben assolellada. Esperem que cap es cremés, que tothom portés algun tipus de crema, perquè realment aquest cap de setmana feia una calor d'allò més intensa. De totes maneres, enhorabona a tots els excursionistes per poder gaudir d'aquests paratges tan fantàstics, i gràcies un cop més al Centre Excursionista Olot. I passem a parlar de l'esdeveniment més multitudinari. Mira que 843 persones són moltes, però és que amb la Trail Walker costa força competir a l'hora de valorar nivells de participació. I estem acostumats, Roger, veuran a les imatges 2.500 persones al pavelló firal d'Olot, que van formar 435 equips. Rècord absolut de la Trail Walker, amb més de 800.000 euros en beneficis. Cap altra prova esportiva pot recaptar de forma solidària aquestes quantitats. És un projecte, recordem, per garantir l'accés d'aigua potable per Intermón Oxfam, que fa arreu dels països més necessitats. La Caixa va ser l'equip amb més participants. N'hi havia diversos, cal dir-ho, de la comarca. De totes maneres, només el 15% dels participants de la Trail Walker eren de la demarcació de Girona. Alguns vinguts de Hong Kong, d'altres punts d'Àsia, Europa, com França, Alemanya, Itàlia, etc. És a dir, una prova internacional que va tenir un lot com a punt de partida, que veiem aquí, doncs, l'arribada fins a Sant Feliu, un cop completava l'equip guanyador aquests 100 quilòmetres, 100 de la prova. Exacte, que va guanyar l'equip Critter Software amb un temps de 10 hores, 15 minuts. És la cinquena victòria en les sis edicions de la Trail Walker, o sigui que aquest equip és el quin és l'objectiu d'any rere any. Nosaltres ho deixem aquí, a la banqueta d'aquesta setmana. Hem tingut una banqueta ben intensa, amb moltes activitats que s'han tingut lloc durant tot el cap de setmana. Dels que ens agraden, dels que ens agraden a tots. Esperem veure'ns la setmana que ve, Eduard. Fins la setmana que ve. On també esperem veure a tots vosaltres, espectadors, aquí a la banqueta de la televisió, i us deixem amb aquestes imatges de la Trail Walker, imatges de la cursa que va arrencar a Olot aquest dissabte i que va arribar a Sant Feliu de Guíxols alguns dissabte, alguns diumenge. Fins la setmana que ve. We don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up like we're the stars of the human race, human race. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud. Let it burn, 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 burn. We gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn.
Necessites equipar-te per practicar el teu esport? A Base Font Esport sabem que et convé en tot moment i t'aconsellem en la teva tria. Som la base del teu esport. Confia en nosaltres. Hotel Restaurant La Perla. Hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla. Tracte familiar amb un servei professional. La Perla. L'Hotel d'Olot.